Són les llàgrimes de pena del fins avui entrenador del Mallorca. Pepe Gálvez ha estat destituït del càrrec. El substitut serà Fernando Vázquez. Bon vespre a tot d'una. Els companys d'Esports ampliaran aquesta notícia de darrera hora d'avui, un dia en què la presidenta del govern, Francina Armengol, ha demanat diàleg als líders dels partits nacionals per arribar a acords que facin possible un govern progressista a Espanya. La petició de la presidenta Balears s'ha fet en les jornades parlamentàries celebrades avui. Armengol ha posat com a exemple els acords assolits a les Balears amb Més i Podem per possibilitar un canvi de govern presidit per Pedro Sánchez. També ha defensat la cessió del senador Francesc Antic a Esquerra Republicana per constituir un grup propi. Les peticions d'Armengol s'han realitzat al mateix temps en què el rei Felip VI ha iniciat la roda de contactes amb els líders polítics per poder formar el nou govern de l'Estat. I l'operació contra les màfies laborals a Palma i Marratxí suma noves detencions i locals precintats. Ja són 32 els locals de restauració precintats i 20 les persones detengudes en el marc de l'operació conjunta de la Policia Nacional, la Seguretat Social i Inspecció de Treball contra una presumpta màfia laboral. El conseller de Treball, Iago Negueruela, en una entrevista per a IB3, assegura que la campanya impulsada contra el frau laboral ja ha provocat un important increment de les contractacions indefinides. La Guàrdia Civil ja ha identificat el propietari del cavall que aquest cap de setmana va provocar un accident de trànsit mortal a la carretera que comunica Inca amb Lloseta. L'home va telefonar a la Guàrdia Civil quan va pensar que l'animal que havia intervingut en el sinistre podia ser un dels seus si s'havia escapat. Lloseta està commocionada pel succés. Malestar a les urgències de l'Hospital Mateu Orfila de Maó per la proposta de la direcció de desviar dos metges d'aquest servei a un centre de salut. El trasllat serà efectiu l'1 de febrer i el Sindicat Professional de Sanitaris de Balears considera que baixarà la qualitat de l'atenció. Des de la gerència de l'hospital es diu que es tracta de repartir millor la feina. El govern ha autoritzat la instal·lació d'una planta asfàltica i de formigó a la pedrera de Ses Planes a Eivissa. Ara, l'autorització de la llicència d'activitat depèn de l'Ajuntament de Santa Eulària del Riu. Els residents de la zona que crearen una associació de damnificats ja han acudit als tribunals per impedir aquesta indústria. Són na Carme i en Joan. Aquests dos mallorquins han arribat procedents de l'illa grega de Lesbos. En la seva feina com a voluntaris s'han ajudat a centenars de refugiats a intentar millorar les seves vides. Tornen canviats i denuncien les dificultats que les autoritats gregues posen sovint als voluntaris. El temps d'esport, bon vespre. Les llàgrimes de Pepe Gálvez que han encetat aquest informatiu quedaran eclipsades pel somriure de Fernando Vázquez. L'entrenador gallec serà presentat demà a les 9:30 del dematí a l'estadi de Somos. El tècnic de 61 anys ha estat l'elegit per la nova propietat del club per treure l'equip del descens i intentar tornar-lo a primera. Vázquez va dirigir el Mallorca la temporada 99-2000. Ara fa un any i mig que no entrena. El darrer que va fer va ser ascendir amb el Deportivo de la Coruña a primera divisió. En bàsquet també hi ha novetats. El Palma Air Europa acaba de destituir aquest home, Ángel Tepeda. El nou entrenador serà Xavi Sastre. I a Barcelona avui s'ha presentat la nova moto de Jorge Lorenzo i Valentino Rossi. Els dos pilots han estat plegats, però no s'han donat la mà en cap moment.